Conseller de Hacienda y Modelo Económico, Vicente Soler, buenos días, buen día. Bon dia. Muchísimas gracias por estar, aunque sea, ¿no?, de pantalla a pantalla aquí en Intercomarcal de Televisión. Les saludamos en nombre de todo el equipo, de toda la audiencia. Y no hace mucho tiempo, conseller, le escuchaba decir que la mejor inversión económica es en salud. ¿Lo sigue manteniendo? Naturalment, sens dubte. Esta és una crisi econòmica que té poc que veure amb la crisi del 2008. Aquella fou una crisi que va néixer en les finances, en el desgavell de les finances internacionals i que va acabar sent una crisi econòmica, pandèmica, en el sentit de que va arribar a tot el món amb 50 milions de famílies que varen caure en la pobresa més absoluta, però tenia un origen en les finances, en el món econòmic, i se va traslladar a altres parts del món econòmic. Esta no, esta té un origen fora de l'economia, en el tema d'un virus que apareix, se fa pandèmic i que això condiciona tota l'activitat econòmica. I, per tant, el tractament que hem de fer d'aquesta crisi és diferent. De fet, s'ha fet diferent i totes les autoritats públiques, almenys les europees, així ho han entès, no? A diferència de la crisi del 2008, ara ja s'ha volcat la Unió Europea a fer coses, el govern d'Espanya no diguem, i per suposat la Generalitat, no? I per tant el tractament és diferent per convicció, és a dir, perquè el tractament de la crisi anterior va donar moltes lliçons. És a dir, aquest austericidi que realment va plantejar la Unió Europea en aquella època, vam descobrir que al costat nostre estava Obama fent un altre tipus de polítiques en els Estats Units i que estava eixint molt millor. D'aquelles lliçons i també de les característiques d'aquesta crisi fa que les polítiques siguin totalment diferents, afortunadament. Però, com has dit tu molt bé, la salut és la millor inversió que podem fer en economia. Ya. Desde hace un año, conseller, el gasto es constante. Usted es economista, sabe muy bien por dónde van los tiros en este tema, ¿no?, en esta materia, en este campo de la economía. Para que se hagan una idea los televidentes, el año pasado, 2020, hace ya un año que se inició lamentablemente esta pandemia, este tiempo tan raro que estamos viviendo. ¿Cuánto dinero ha gastado la Generalitat? Nosaltres, a banda de que el pressupost que se va confeccionar abans de la pandèmia era un pressupost viu, amb ganes de fer el canvi econòmic i començar a invertir també en transformació de les expectatives empresarials, etc., vam vindre que afegir 1.450 milions. 1.450 milions gràcies, entre altres coses, a aquell fons, se'n recordaran vostès, de 16.000 milions no reemborsables que el govern d'Espanya, per primera vegada en la història de l'Espanya autonòmica, va fer fluir a les comunitats autònomes, perquè justament eren les comunitats autònomes les que estaven en la primera línia de combat, perquè qui té les competències en sanitat? Les comunitats autònomes. Qui té les competències en educació? Les comunitats autònomes. Qui té les competències en polítiques inclusives? Les comunitats autònomes. Per tant, estàvem ahí davant i el govern d'Espanya ho entén i fa transferir 16.000 milions, a nosaltres vam aconseguir 1.450 milions per a fer front a les despeses més urgents, no? Sobretot, bàsicament, sanitàries i educatives, però hi havia que esponjar les aules, havia que fer moltíssimes coses, havia que fer l'hospital de campanya, havia que anar a un mercat especulatiu com no s'ha vist en la vida en el capitalisme internacional, que és la compra d'EPIs en Xina, per exemple, no? Que tot això significava cash, significava diners frescos per a poder, perquè estaven, diríem, competint tots. Jo recordo alguna de les nostres accions que 5 minuts abans l'estat de Nova York havia comprat la demanda que nosaltres havíem fet, perquè era un problema de liquiditat claríssim, tenien que tindre diners frescos i en aquest sentit també el Ministeri d'Hisenda va estar a l'altura de les circumstàncies. Claro, usted lo ha comentado, son tres patas importantes: la salud, la economía, servicios sociales. Todo eso depende, ¿no?, de los gobiernos autonómicos. Vamos. Efectivament, així és. De fet, nosaltres, i
ja en el mes d'abril, ja varen començar a prendre mesures econòmiques, perquè no sabíem això quan podria durar. Recorda, és que tot això ha canviat moltíssim. L'únic segur que teníem en cada moment és que tot era insegur. Vull dir, no sabíem això com evolucionaria. Però el mes d'abril ja van ser la primera comunitat autònoma que no només va fer front a la pandèmia, al virus i a tots els impactes directes, sinó van començar a fer ja ajudes als autònoms, ajudes complementàries als CERTOs, etc. És a dir, vàrem intentar tapar els forats que podíem dins de les nostres possibilitats, perquè sabíem que era una crisi, diríem, general, però que alguns sectors l'anaven a viure més intensament. I això s'ha confirmat ara, en la tercera onada. En aquest moment ja tenim una perspectiva millor, ja hem confeccionat uns pressupostos per l'any 21 diferents als de l'any 20, ja tenint en compte, diríem, que la pandèmia, desgraciadament, anava a continuar com a mínim el primer semestre de l'any 21, i per tant hem fet uns pressupostos expansius, molt expansius, un creixement de la despesa no financera de més del 12%, que no és poca cosa, en el sentit de dir fem front a les necessitats peremptòries. Però així i tot, diríem, gràcies als nous fondos que el govern d'Espanya posarà enguany en mans de les comunitats autònomes, no seran 16.000 milions, però seran 13.000 milions. I, sobretot, els primers fons europeus que arriben, que són els fons REACT, hi ha més fons, hi ha els fons de resiliència i recuperació, però està el marc plurianual 21-27, que són els ordinaris, però ara n'hi ha un fons que ja toquem, ja podem tocar, que està repartit ja a les comunitats autònomes. A nosaltres ens correspon 1.250 milions del fons REACT, i aquest fons REACT que per primera vegada repartís territorialment en Espanya i ens correspon més de lo que respon la població. Per primera vegada, la Comunitat Valenciana tindrà el 12,5% més de lo que som la població espanyola. Per què? Perquè els criteris tenen que veure amb l'afectació sobre l'estructura productiva. I, naturalment, les economies que tenen una major presència, per exemple, el sector turisme o el sector d'aquells que tenen que veure, diríem, amb les activitats més tocades per la crisi, tenien un repartiment diferent. Gràcies a això hem pogut, a més de confeccionar ja uns pressupostos expansius per l'any 21, que ja hem ficat 470 milions d'aquests 1.250 milions dins del pressupost vigent, a més, ara, davant les noves circumstàncies de la tercera onada, que ens ha obligat a fer mesures molt restrictives, que afecta bàsicament als llocs de socialització. Quins són els llocs de socialització? Els bars, les cafeteries, etc. Perquè ahir on, segons els experts, podem tindre major nombre de contagis. Hem hagut de prendre mesures molt dures per al sector, molt dures per a qui pren la decisió, que som el govern de la Generalitat, i, per tant, hem hagut d'actuar en conseqüència, és a dir, més dures, més ajudes. Perquè cal dir que aquesta crisi, no la de l'any 8, la que estamos viviendo, però esta és una crisi pràcticament en forma de K. N'hi ha sectors que s'hi han anat inclús bé, o no han sigut molt tocats, però n'hi ha sectors que han anat, els que van cap a baix, molt mal. I estos són bàsicament del sector d'Horeca, és a dir, hotels, restaurants, cafeteries, etc. I ahir és per això que hem hagut d'actuar propositivament, plantejant un pla, el pla que diguem resistir, de 420 milions per ara, vol dir que és flexible i veurem. Però això sí, pensat justament en aquestes CNAEs, aquests sectors de l'economia valenciana que han estat més afectats per aquestes mesures que hem de prendre per necessitat, perquè, com he dit al principi, la salut per damunt de tot. Ya. El tema de las ayudas, de lo que hablaba no hace muchos días, conseller, el tema paréntesis, como se ha denominado, son 160 millones de euros. ¿Es un ejercicio de empatía y solidaridad y cree usted que es suficiente?
Home, suficients és impossible. Vull dir, nosaltres, els diners públics són limitats. Els diners públics no cauen del cel. Els diners públics o els paguem nosaltres a través de nostres impostos o els pagaran els nostres fills i els fills de nostres fills a través del deute. No hi ha maquinetes de fer diners. I, a més, n'hi ha moltes altres necessitats. Per tant, hem arribat al màxim de les nostres possibilitats gràcies a la complicitat del govern d'Espanya i la complicitat d'Europa, perquè si no, desgraciadament, haguérem fet molt més. És veritat que som pioners. La Comunitat Valenciana ha sigut la primera que ha fet tot això. I aquests 160 milions del que parla vostè, que per parèntesis, és una part del Pla Resistir, que són 420 milions. Si vol, expliquem tot. Si em permet uns minuts per a explicar el tema. Mire, el pla, ja t'he dit que és un pla de xoc, un pla de fer front a aquests sectors més tocats des de totes les perspectives i per a totes les dimensions empresarials. N'hi ha un primer bloc que està pensat per a fer front a les despeses, als gastos que tenen aquestes empreses, com a mínim per al mes de gener i mes de febrer, en el tema, per exemple, de la seguretat social. Han de pagar la seguretat social, tant treballadors com empreses, i nosaltres fem front a això, hem fet els números i tenim ahí una primera aproximació. El segon bloc és mesures especials per als autònoms. En aquest sector hi ha molt d'autònom, els bars del cantó, etc. Hi ha molt. Ahí tenim unes ajudes especials i tenim també un altre volum d'ajudes, i tot això són molts diners, per a complementar els ERTOs dels treballadors del sector afectat. Quan s'obri un ERTO, és a dir, un recurs que no existia, tot sigui a dir de pas, no existia. És la primera vegada a la història. Imagina vostès sense ERTOs esta crisi. És que no vull ni pensar-ho, no? L'ERTO significa, en la majoria dels casos, que només li paguen al treballador el 70%. El que tractem és justament de complementar això fins per a que la família, que depèn d'aquest treballador, no tinga cap problema, diríem, de recursos, arribar, si pot ser, al 100%. Això seria un primer bloc. Però n'hi ha un altre segon bloc, i això afecta bàsicament a pimes, microempreses i autònoms, com acaba de dir. Però hi ha un altre bloc, que són els préstecs. Això són ajudes directes, el que acabo de dir. Però n'hi ha els préstecs, que també inclouen ajudes directes, que queda molt clar, perquè hi ha una certa confusió, no? Jo he sentit per els mitjans de comunicació gent d'estos sectors que diu no, és que no volem préstecs, volem ajudes directes. Efectivament, és que tots són ajudes directes. Fins i tot els préstecs. Ara l'explicaré. Els préstecs, que això sí que són normalment préstecs que van des de 15.000 a 750.000 euros, imaginen si la gamma és alta de necessitat, inclouen part no reemborsable, per tant, és una ajuda directa, fins al 30%. Imaginen vostès el que significa això d'ajuda directa, incorporat al préstec. El préstec, evidentment, permet d'immediat que l'empresa tingui liquiditat, que pugui fer front a les seves necessitats de caixa. I això és el més immediat, i això ho hem fet a través de l'IBF, del nostre banc públic, cosa que per això tenim el banc públic, justament per aconseguir fer aquest tipus d'accions ràpides que incorporen ajudes directes. I que, atenció, són dos tipus de préstecs. Els préstecs, per el que estic dient, però els préstecs de resiliència que tenen a veure amb fer front a la solvència. Són préstecs participatius, que entres en el capital són préstecs com si fos capital propi, amb la qual cosa fa més sòlida l'estructura financera de l'empresa i aleshores l'empresa pot anar al sector, pot anar a la banca comercial, perquè sense aquestes ajudes prèvies seria molt difícil que amb l'estat de situació de l'empresa pogués anar a la banca comercial. Tot això, per tant, però encara n'hi ha més ajudes. N'hi ha més ajudes als sectors, per exemple, 17 milions per al turisme, d'ajudes directes, a més del que estic parlant, també ajudes per a l'artesania,
I tota la indústria vinculada a la festa, molt important. Imagina't en les comarques on el tema de moros y cristians imagina't lo están pasando muy mal. Lo digo yo porque tenemos muy cerca por aquí muchas empresas que también lo están pasando también muy mal. Doncs n'hi ha ajuda concreta per a aquest tipus de... I tot el tema cultural, vinculat també a la festa, etc. I, en definitiva, diríem, i no s'acaba així, és possible que trobarem un subsector que no tenia i s'ajuda, perquè resulta que quan se va definir, perquè tot això són estudis previs que venen del Banc d'Espanya. El Banc d'Espanya fa les CNAEs que estan més tocades i després, a través de l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques, nosaltres concretem, diríem, per al cas valencià. I això, amb xifres del CEPE, del Ministeri de la Seguretat Social, podem aplicar a cada poble. Per això, a més de tot el que estic explicant, està, com diu vostè, el pla parèntesi, que són 160 milions que, a banda de tot això, vertebrem a través de les diputacions i dels ajuntaments. En una cooperació modèlica de lo que és la cooperació interadministrativa, interinstitucional, en un moment tan delicat com el que estem vivint. Estem molt contents, la Generalitat està molt contenta d'aquesta actuació mancomunada amb ajuntaments i diputacions per tal de fer arribar als pobles, als alcaldes, als ajuntaments que coneixen millor la geografia econòmica del municipi per arribar a un top. Ya. Conseller, ahí se habla, ¿no?, de ese efecto rebote que circula, ¿no?, un estudio que habla de ese 7% a mitad ya de este año 2021. Esto va y podría, ¿no?, ir unido a, lógicamente, según al plan de vacunación. La cifra con ese plan de vacunación. ¿Qué opinión le merece, conseller? Sens dubte. Anem sempre a lo mateix. Vull dir, fins que no erradiquem la pandèmia és molt difícil que torni a la normalitat. Per tant, tot està pensat en que el virus siga vençut a finals de l'estiu i que, per tant, el segon semestre siga un semestre d'una nova normalitat, que no serà igual com la que hem tingut. Pero por lo menos podremos respirar un poco, ya. Ojalá sea. I quin és l'objectiu de totes les polítiques, del pla resistir, del pla parèntesi, intentar que quede clar que les empreses viables puguen resistir fins a la recuperació del segon semestre. Tot està pensat per això. És a dir, no volem, diríem, respiració assistida per a empreses que no tenen futur. Això seria un error, però això és malgastar els diners del contribuent. Però també seria un error no utilitzar els diners del contribuent per a que aquelles que tenen viabilitat, perquè el 31 de desembre del 2019, abans de començar la pandèmia, tenien les xifres de l'estat de situació, el balanç, tot això, ho tenien molt sanejat, que no puguen arribar al segon semestre del 21. I aquesta és la nostra obsessió. És el que hem treballat des del primer moment i és el que crec que hem de fer. Això, si em permet una reflexió una mica més teòrica, això se diria keynesianisme intel·ligent, per dir d'alguna manera. És a dir, com el sector públic, quan el sector privat té problemes, entra a omplir les seues mancances i crea les condicions perquè el sector privat puga reemprendre el vol quan les condicions siguin les adequades. Ya. ¿Podría haber subida de impuestos? No sé, ¿hay miedo quizás al recorte ese cara a un futuro a raíz de esta pandemia? Conseller, es una pregunta que está en la calle y que se hace el empresario, se hace el estudiante, se hace, bueno, la ciudadanía en general. Bueno, el nostre mai no ha sigut pujar impostos, és redistribuir les càrregues impositives. El que sí que hem fet és, ja ho vam fer l'any 17 i ara hem tornat a fer-ho, és intentar que els sectors que eixen millor de la crisi, diríem, se facin càrrec de que aquests beneficis han de compartir-se per a, diríem, ajudar als que han eixit malament de la crisi. És una redistribució que crec que és raonable i no cal, vull dir, qualsevol persona podia entendre, és a dir, per això estan els impostos,
per això està la lògica fiscal, el sistema fiscal està per repartir. No només, com diu la Constitució en l'article 31, és a dir, que pague el que més tinga, sinó que també des del punt de vista de l'estratègia del sector productiu, també el que hagi guanyant, que repartís una miqueta els que hagi perdent, perquè, i tot això és un trasbàs que té lògica perquè tots puguem eixir ben part de tot això. Això sí que ho anem a fer, no? Però cal fer una memòria molt important. Espanya està en l'entorn europeu, està en l'entorn de l'eurozona, compartim una moneda, compartim moltes coses amb una sèrie de països europeus. Doncs cal que sàpiga la gent que l'esforç fiscal en termes de PIB, en termes d'economia, del pes de l'economia, d'Espanya respecte de la mitjana de l'eurozona és 6 punts per baix. Per tant, quan un ens demana un sistema sanitari com el de França, o com el de Bèlgica, o com el d'Alemanya, és que això, diríem, tu no pots tindre els serveis que tenen aquests països si no fas l'esforç fiscal d'aquests països. És molt difícil. Nosaltres, democràticament, el Congrés de Diputats va dissenyant la política fiscal. D'acord. Donada aquesta situació, nosaltres volem que aquest sistema fiscal siga el més just possible i el més hàbil possible per ajudar a la recuperació econòmica. Conseller, muchísimas gracias por haber estado en Intercomarcal la Televisión. Para finalizar, ¿qué mensaje le transmitiría, sobre todo aquí en la provincia de Alicante, donde está el campo de emisión de Intercomarcal la Televisión? ¿Qué le diría, qué le comentaría, no sé, con ese aliento esperanzador? Porque la verdad que ya estamos cansados, ¿no?, de malas noticias, tanto tiempo atrás. ¿Qué le diría el conseller de Hacienda a los alicantinos? Jo estic molt esperançat. Saps per què? Perquè tenim una classe empresarial boníssima. Tenim uns treballadors que saben fer-se càrrec de la situació. Tenim tant empresaris com a treballadors que ens diferencien, que són molt innovadors, molt emprenedors, amb moltes ganes, que s'alçaran, perquè s'han alçat en el passat. En el passat s'han alçat. És que s'han alçat cada volta que ha hagut una crisi, no? I això és un intangible d'un valor tan enorme que jo estic convençut que el rebot que pot haver en l'economia en positiu en el segon semestre avançat de l'any 21 serà impactant. De fet, algun estudi que s'està fent per ahir ja apunten no només que Espanya podrà tindre un rebot respecte d'Europa molt gran, sinó que dins d'Espanya pugui ser la Comunitat Valenciana i Alacant, per la seva pròpia estructura productiva, que és una estructura productiva diversa, amb un potencial enorme, amb empresaris que reparteixen d'una innovació increïble. Cada volta que t'acostes al teixit productiu d'Alacant te quedes gratament sorprès de l'emprenedoria que n'hi ha. Tot això no és baladí, tot això és molt important per a qualsevol plantejament de recuperació econòmica, perquè és un intangible fonamental en una economia que busca ubicar-se en el món globalitzat, que busca ser conscient de que la transformació digital està ahí i, per últim, molt important, que cal fer un gran esforç perquè el medi ambient no perjudique el present i sobretot el futur de la nostra gent, dels nostres fills i dels nostres fills. Conseller, la verdad que un placer, muchísimas gracias. Como decían los contables antiguos, debe haber saldo, que haya saldo para todos. Molt bé, això esperem. Treballem per això. Muy bien. Gracias a conseller, que vaya bien, gracias. Intercomarcal Televisió. Per a tu, per a tots.